Vinga, tothom a classe. Bon dia. Passeu, va. Vinga, va. Aneu seient, que és per avui. Deixa estar els gomets, aquests gomets són meus. Silenci, vinga. Espavileu. Posa't la teva bata. Silenci. Llevar-hi m'ha enganxat un moc. Va, comencem la classe, que tenim una bona pila de plastificacions pendents i no tenim tot el dia. No, que aquí estava jo. Calleu, insensats! A veure, qui s'ha repassat la lliçó d'ahir? Segur que heu estat estudiant, oi? I no perdent el temps en tonteries. Vinga, a veure, que comencem amb un repàs. A veure, què és la lliga del plàstic? Qui ho sap? Qui ho sap? Aixequeu la mà, Ningú? Hola? No ho sap ningú? Cap voluntari? A veure, tu, la nova, com et deies, tu? Palomita? Pepita? No i no. La lliga del plàstic és la darrera frontera entre el bé i el mal. Un exèrcit d'herois mutants amb superpoders únics entrenats per combatre el malvat Capitán Siam Jr. La pau, l'ordre i la justícia social estan amenaçades. No serà possible. Tu, Guaneu, aquí estic dormint a casa, al racó de pensar ara mateix. A veure si així reflexiones una mica, que això és molt seriós. Potser si no t'haguessis passat la nit obrint capses no t'estaries adormint. Però qui ha sigut? Colla de ninos incivilitzats. Això més que una acadèmia d'herois sembla una classe de P3. Sabeu què us dic? Que plego. Ja us podeu anar buscant un altre mestre. Me'n vaig a fumar pipa. Apa, aquí us quedeu. Colla de ganduls. Home, no t'enfadis, Gandalf, home. Gandalf, vine, torna, hòstia. I ara què fem? Ara em faràs plastificar un mestre per la lliga del plàstic? Quina mandra, nen. Uf, menys mal que tenim la tira de la generalista esperant, Però, tinc una idea per fer les classes més educatives. Sí, necessitem algun adult responsable, amb experiència en tractar animals i criatures salvatges, però que estigui loco, que si no les classes són un rotllo. Aquí podríem plastificar. Oh, esclar, com no se m'havia acudit abans. Prepareu-vos, caricos, us plastificarem. Patapam! Oh, però seriós! Per què m'has agredit? Tenim un fill i no estem casats. Oh, tenir un fill no és cap pecat. Oh, és horrible, vaig trobar un cop a la calor. Passa amb tu? Ai, mare. Mira, un following, no? No ens truca ningú. Digui.